Bona tarda a tothom, soc la Joana Martínez, representant del grup territorial de cooperació a Santa Coloma de Gramenet, i avui us volem presentar el documental Cuidar entre terres, qui sosté la vida quan les dones migren. Aquest projecte neix de l'aliança entre el mitjà cooperatiu La Directa i la ONG feminista Cooperació, amb finançament d'una beca de Reporter que atorga la FEDE.cat amb finançament de la Unió Europea. Gràcies a la beca, l'equip de 6 dones periodistes viatja al gener del 2019 a Colòmbia i El Salvador per fer el camí invers de les dones migrades llatinoamericanes que arriben a terres catalanes. Per qui no ens conegui, Cooperació és una associació feminista de cooperació internacional amb seu a Barcelona i grups territorials a Catalunya, que treballa amb organitzacions feministes i de dones del sud global, per un món sense violències masclistes, l'autonomia dels cossos i les sexualitats, economia per a la vida i ecofeminisme i enfortiment d'organitzacions de dones i feministes. Alhora també treballem a Catalunya, l'Estat espanyol i Europa, fent un treball de conscienciació i incidència política. El documental explica la relació de dependència entre la fuga de les cures dels països d'on provenen les dones migrades i la imposició d'un model econòmic, el del desarrollo, que empobreix els territoris del sud global. A través de la història de 3 personatges, Maria, Luceli i Luz Miriam, la pel·lícula reflexiona sobre els lligams entre les cures i el capitalisme, en un context d'augment de les desigualtats i de la precarització de la vida. El film assenyala la responsabilitat de les transnacionals en els fluxos migratoris, especialment de dones que han estat desplaçades dels seus territoris. La responsabilitat quotidiana de sostenir la vida de l'entorn familiar i dels béns naturals resta lluny de situar-se en el centre de les polítiques i assumir-se de manera col·lectiva. Cooperació està treballant en un projecte amb l'organització Citradomes, Sindicato de Trabajadoras Domésticas del Salvador, amb l'objectiu d'enfortir capacitats organitzatives i d'incidència política de les treballadores domèstiques remunerades per la realització dels seus drets laborals a El Salvador. Aquest projecte va ser aprovat dintre de la convocatòria 2020 per projectes de cooperació internacional per l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet i també té el suport d'altres administracions. Com a activitat per donar a conèixer el projecte a la nostra ciutat, durant l'any realitzarem un conversatori online amb les companyes de l'organització Citradomes, on ens parlaran de la situació de les treballadores de la llar i de les cures a El Salvador i les seves reivindicacions i campanyes per la defensa i exigibilitat dels seus drets laborals, com és la de la campanya per la ratificació del conveni 189 de la OIT per l'estat salvadorenc. Us convidem a veure ara el documental Cuidar entre terres, qui sosté la vida quan les dones migren, que trobareu a aquest mateix canal de YouTube. Moltes gràcies.